Continuem amb Cert Dies, el programa que els acompanya cada setmana. I ara, tal com hem pogut veure abans de la pausa publicitària, ens acompanya Oriol Bertran. El Parlament de Catalunya ha encetat el debat sobre els pressupostos i en la primera sessió dimecres, Oriol Bertran ja es va encarar amb el diputat del PP, Enric Millo, i amb el conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, acusant aquest últim de no complir el que van prometre. Bertran és el portaveu de Solidaritat per la Independència, formació que té 3 diputats. Bertran, que es considera independentista i republicà, però que va marxar d'Esquerra Republicana de Catalunya l'any 2007, és llicenciat en Economia i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquesta vegada... Oriol Bertran, molt bona nit. Hola, bona nit. I benvingut als 7 dies. Gràcies. Bé, vostè en algun moment ha dit que ara és l'hora de plantejar la transició cap a la independència. Creu que es produeixen les raons objectives per plantejar-ho en aquests moments? Doncs sí, malauradament hem de dir que sí, que les raons objectives són més presents que mai. La crisi econòmica que patim és una crisi econòmica perquè els catalans paguem molts impostos que no reverteixen a Catalunya. Se'n van a Madrid i no tornen, és aquest espoli fiscal, aquest robatori fiscal que nosaltres constantment denunciem des del Parlament de Catalunya, i ara més que mai és quan necessitem recuperar aquests 20.000 milions d'euros d'impostos que paguem els catalans a Madrid i que no tornen al nostre país i injectar-los a l'economia catalana. Si fóssim un estat, quan siguem un estat independent, podrem doblar el pressupost de l'actual Generalitat de Catalunya, és a dir, doblar els ingressos, doblar la capacitat de despesa i a més aconseguir dèficit zero, és a dir, ser un dels països més solvents d'Europa, perquè Catalunya és un país que genera riquesa, és un país de gent treballadora, és un país que estalvia, és un país que pot ser molt solvent si controla els recursos que produeix i no se'n van cap a un estat espanyol malgastador que evita que aquests recursos reverteixin al nostre país. Espoli i robatori, paraules, adjectius que ara ja poden fer servir al Parlament. Sí, per sort el Parlament va acabar tenint sentit comú i va evitar censurar paraules. Primer ho va fer, no ens van deixar descriure la realitat, que és un espoli, un robatori fiscal, el que patim a Catalunya, perquè robatori és allò que es sostreuen sense permís, i és evident que els catalans no donem permís perquè l'estat espanyol ens prengui tots aquests recursos econòmics i no ens els permeti invertir al nostre país. Ara ja es pot parlar amb normalitat, ja ha estat una victòria política, però de la llibertat d'expressió. En aquest cas, el de menys és que fos Solidaritat, és la llibertat d'expressió la que, per sort, ha guanyat en el Parlament de Catalunya, com no podia ser d'altra manera. El clima que hi ha en aquests moments entre el govern de la Generalitat de Convergència i Unió i el del PP a Madrid sembla més bo que el que hi havia amb el del PSOE, amb el de Rodríguez Zapatero fa molt poc temps, no? En aquesta nova situació, en aquesta nova conjuntura, els sembla a vostès que el govern de Convergència i Unió està disposat a tensar la corda amb Madrid? És evident que no. Nosaltres el que precisament li recordàvem al conseller d'Economia, el senyor Andreu Mas-Colell, és que la Convergència i Unió no està complint cap de les promeses electorals que va fer i amb les quals va guanyar les eleccions legítimament. Van prometre que s'acabaria amb aquest espoli fiscal i estan donant suport a aquestes mesures del Partit Popular que pugen els impostos, l'IRPF als catalans. En aquests moments ja estem a un nivell de pagament d'impostos com el de Suècia, quan els serveis públics que rebem no són ni els mediterranis, i això ho ha reconegut el propi Andreu Mas-Colell. Això implicarà que, pel fet de pagar més impostos, s'incrementi l'espoli fiscal, s'incrementi aquest robatori fiscal. Per tant, van en la línia contrària al que van prometre que anirien. Recordem que Convergència i Unió deia que en aquests propers 4 anys reduiria l'atur a la meitat. Van començar amb menys de 600.000 aturats i ja anem per 724.000 aturats al nostre país. I quan veiem les dades, es publiquen les dades a finals de gener, ens trobarem una dada esfereïdora d'atur que realment hauria de provocar una autèntica reflexió nacional sobre cap on anem i què estem fent. Veiem com aquests suports de Convergència i Unió amb el Partit Popular no estan servint. No estan servint perquè allò que es va prometre, acabar amb l'espoli fiscal, reduir l'atur a la meitat, fer una transició nacional, que deia Convergència i Unió, cap a el dret a decidir, cap al dret a l'autodeterminació. On està aquesta transició? La transició ha de ser cap a
reunir a les forces polítiques catalanistes del Parlament de Catalunya i acordar entre tots nosaltres com fem un procés d'autodeterminació, com ara està fent Escòcia. És que tenim el referent aquí al costat, el senyor Alex Salmond convoca un referèndum d'independència per a la tardor de l'any 2014. I aquí a Catalunya Convergència i Unió està pactant amb el Partit Popular, realment és absolutament contradictori. I això és el que nosaltres li recordem constantment, perquè és la nostra obligació, Convergència i Unió. Compliu el vostre programa electoral, crideu-nos a les forces polítiques catalanistes, sobiranistes, a parlar de com fem aquesta transició a la independència i abandoneu d'una vegada per totes aquest Partit Popular. De mentre no ens fan gaire cas, també li he de dir, malauradament, pel país. Parlem dels pressupostos, tornem a parlar dels pressupostos que havíem comentat anteriorment. L'esmena a la totalitat que vostès van presentar al Parlament preveu ingressar els 20.000 milions d'euros del dèficit fiscal. Sí. Però això no és un brindis al sol. Li dic això perquè si no ho paguen, al final seran 20.000 milions d'euros que no s'hauran ingressat. Bé, nosaltres el que presentem és una alternativa política, amb majúscules, als pressupostos de Convergència i Unió. Nosaltres el que diem és, quan siguem un estat independent i els impostos que paguem els catalans es quedin a Catalunya, podrem doblar el pressupost de la Generalitat, podrem doblar-lo perquè recuperarem aquests 20.000 milions d'euros d'impostos que se'n van a Madrid i que no tornen. I alhora diem que perquè això sigui possible cal aprovar una llei de transició a la independència en el Parlament de Catalunya, és a dir, una llei que pas a pas defineixi com passem de l'actual situació d'autonomia política dins de l'estat espanyol a un estat independent en el si de la Unió Europea. Una llei que a més deixa molt clar que això s'ha de fer d'acord amb la comunitat internacional. Aquí no és llançar-se a una piscina sense aigua. Aquí del que es tracta és de pactar amb la comunitat internacional com la forma i el temps que assolirem la independència política. Això és el que nosaltres estem plantejant com a alternativa política. I el que li volem demostrar a la ciutadania, amb xifres, de forma al màxim d'objectiva possible, és en aquesta Catalunya independent com viurem, quins pressupostos farem, a què destinarem els nostres recursos, perquè avui la ciutadania ens està dient, d'acord, la independència de Catalunya és necessària i ho entenem, però dieu-nos clarament cap on anem, quina és la foto final de tot aquest procés polític i la ciutadania té dret a conèixer la foto d'aquest país que anem a construir i és això el que des de Solidaritat ja comencem a mostrar i realment la foto és molt interessant, algunes xifres són aclaparadores, podríem doblar el pressupost en educació i sanitat. Podríem doblar el pressupost en infraestructures, aquest corredor ferroviari mediterrani del que tant es parla, el podríem començar a fer nosaltres mateixos, amb els nostres propis recursos. Podríem millorar la xarxa de ferrocarrils, la xarxa de trens del nostre país. Vam veure la desgràcia ahir, que va estar a punt d'acabar amb una tragèdia d'aquest accident al Clot, i la mateixa Generalitat denuncia que és per culpa de la manca d'inversions d'Adif i de Renfe al nostre país. Això, en un país de primer ordre com vol ser Catalunya, és absolutament impresentable. Això no es pot tolerar. I aquesta és la raó per la qual nosaltres estem en aquests moments plantejant aquesta alternativa política. De tota manera, diguem-ne que aquest pressupost o aquesta esmena a la totalitat és més una qüestió pedagògica que no pas una qüestió d'eficàcia pressupostària, no? És una qüestió d'alternativa política. El debat i la tramitació pressupostària té dues fases. En una primera hi ha el pressupost que presenta la Generalitat de Catalunya i les esmenes que presenten els grups parlamentaris, és a dir, les propostes alternatives de pressupost. I en aquest cas nosaltres hem presentat com a projecte alternatiu els pressupostos de l'Estat propi, que evidentment contenen una fase i tot un element pedagògic que creiem que és important que conegui el nostre país. En la segona fase ja són les esmenes parcials, és a dir, ara sí que ja entrarem a presentar esmenes en molts àmbits, a nivell d'educació, a nivell de sanitat, a nivell d'infraestructures, per alterar prioritats pressupostàries que entenem que el govern de la Generalitat no està atenent i que des de Solidaritat Catalana per la Independència volem que s'atenguin. Per tant, nosaltres primer creiem que hem de presentar l'alternativa política que es mereix al nostre país i a la qual té dret el nostre país i ara ja presentarem esmenes parcials en aquests pressupostos. És a dir, creiem que es pot conciliar la fase pràctica, que és a la que hem entrat ara, de dir, escolta'm, va, anem punt per esmena, amb també una fase conceptual i de presentació d'una alternativa política en clau independentista, en clau d'estat propi, que és la que Solidaritat va defensar en aquest darrer ple al Parlament de Catalunya.
Creu vostè que en els pactes no escrits entre el PP i Convergència i Unió, entre els governs de Madrid i de Catalunya, hi ha la voluntat de pagar per part del govern de Madrid els 759 milions d'euros de la disposició addicional tercera i avançar els 1.450 milions d'euros del fons de competitivitat? Ho dubto molt seriosament. Crec que el govern de l'estat espanyol ja està fent un xantatge directe a la Generalitat de Catalunya. Li ha dit, escolta'm, la clau de la caixa la tenim nosaltres i l'aixeta l'obrim i la tanquem nosaltres. I en aquests moments o et portes bé, o l'aixeta de la liquiditat, aquests préstecs de l'ICO, tots aquests diners que necessites per anar tapant forats, la tens absolutament tancada. Davant d'això, la Generalitat pot prendre dues actituds. Una és baixar el cap i acceptar-ho, allò que fa el senyor Andreu Mas-Colell, de donar les gràcies a la senyora Elisa Sánchez Camacho per aquestes gestions que està fent intermediació amb el govern de Rajoy. Li vaig dir, escolti, aquesta és una estratègia nefasta, perquè a la senyora Alicia Sánchez Camacho el que li interessa és no fer gaire bé aquesta feina, perquè si vostè sempre dependrà d'ella, perquè com més trigui la senyora Alicia Sánchez Camacho a fer aquesta feina d'intermediació, més la necessitarà vostè, senyor Andreu Mas-Colell, a ella per fer aquesta feina. Per tant, no és una bona estratègia des del punt de vista polític. Pot agafar aquest camí, Convergència i Unió, de creure que el Partit Popular li salvarà els mobles i estarà amatent els problemes de Catalunya, o pot agafar el camí de plantar cara. El camí del senyor Alex Salmond, que quan David Cameron li va dir al primer ministre del Regne Unit, escolta, les condicions aquestes del referèndum d'independència les posaré jo. I jo et diré quan el faràs, quina pregunta faràs i de quina manera el faràs. I Alex Salmond li ha dit que ni parlar-ne. Que el referèndum es farà quan vulgui Escòcia, de la manera que vulgui Escòcia i per la via i la forma que vulgui Escòcia. Si el govern de la Generalitat avui estigués dient-li al govern de Madrid que els recursos o arriben i s'acaba amb l'espoli fiscal o comencem un tancament de caixes o la ciutadania sortirà al carrer a mobilitzar-se i el país estaria al costat d'un govern de la Generalitat valent i disposat a plantar cara, ja veuríem com l'actitud del Partit Popular seria tota una altra. Es baixaria aquesta prepotència, aquests fums amb els que van tan sovint des de Madrid i entraríem en una nova dinàmica política. Malauradament, el govern de la Generalitat ha agafat aquest camí de demanar-li a la senyora Alicia Sánchez Camacho que, si us plau, faci intermediari davant del govern de Mariano Rajoy. Això és impropi d'un president de la Generalitat que avui hauria d'exercir com a tal amb tota la valentia política. Vostè abans feia referència als crèdits de l'Institut de Crèdit Oficial de l'ICO, que realment és el que ha dit el govern de Rajoy que oferirà a les comunitats autònomes per millorar la seva tresoreria. Vostès no hi estan d'acord? És que miri si és paradoxal la situació en la que estem. El govern de l'Estat deu 759 milions d'euros al govern de la Generalitat, que si els pagués no caldrien fer ni retallades ni a la sanitat, ni a l'educació, ni es deixaria de pagar als treballadors públics les pagues que els correspon, tot això no caldria fer-ho. El govern de la Generalitat rebria uns recursos molt importants. El govern de l'Estat no els paga. I li diu a la Generalitat, però si vols et deixo un préstec, els interessos del qual els cobra el govern de l'Estat. És a dir que el fet de no pagar a l'Estat, a la Generalitat, el que li deu, aconsegueix l'Estat amb això recaptar uns interessos que haurà de pagar la Generalitat al govern de l'Estat. És a dir, encara guanya diners. Clar, des d'aquesta perspectiva, l'Estat li interessa no pagar res. Perquè si no et pago i m'has de demanar un préstec a mi i a sobre m'hauràs de pagar els tipus d'interès, doncs et segueixo sense pagar i així em seguiràs pagant els tipus d'interès. Estem en un cercle viciós, estem en una dinàmica que està enfonsant l'economia i està creant molts problemes en les famílies catalanes que cada vegada veuen com la seva situació és més desesperada i tenim un govern de la Generalitat que està entrant en el joc del Partit Popular. Ens va dir el senyor Artur Mas, totes aquestes retallades l'any passat és per generar confiança en els mercats internacionals. Ens va dir que aquestes retallades servirien perquè la Generalitat pogués anar als mercats internacionals a aconseguir col·locar les emissions de deute i fons. I al final aquestes retallades no han servit per això, perquè hem hagut de recórrer una vegada més al govern espanyol a que ens presti aquests diners. És per això que nosaltres li estem plantejant avui al govern de la Generalitat que, com abans, comencem la transició a la independència i a l'estat propi, que ens cridi a parlar de com fem aquesta transició a la independència i a l'estat propi, perquè
cada moment que perdem, cada dia que perdem, cada mes que perdem, cada any que perdem, continuant amb aquesta dinàmica, significa més problemes per a la nostra economia. I el Fons Monetari Internacional, ahir ja vam veure quines eren les previsions que feia per l'estat espanyol. Un decreixement econòmic de quasi el 2% del PIB aquest any 2012 i de prop del 0,5% del PIB negatiu a l'any 2013, això si no revisen les dades macroeconòmiques. En tot cas, diuen que això és un esborrany, que una filtració que hi ha hagut del Fons Monetari Internacional, que el Fons Monetari encara no ha confirmat, però en fi, aquesta és la filtració que hi ha hagut. De tota manera, no em semblen unes dades que des del punt de vista econòmic s'allunyin massa del que probablement ens trobarem aquest any 2012, perquè clar, des del moment en què es llencen aquests missatges a la societat, a l'economia del país, de desconfiança, de problemes, és normal que l'empresari, l'autònom, el treballador, el que faci és protegir-se i no invertir. Nosaltres en aquests moments estem absolutament convençuts que l'única manera de generar una espiral positiva, de generar un cercle virtuós en el propi país, és amb un projecte polític que sigui il·lusionador, que sigui engrescador, que faci que la gent torni a confiar en les possibilitats de la nostra nació, una nació que històricament s'ha demostrat capaç d'ensortir-se'n dels problemes que hem tingut, tant el 1714, quan es deia, escolta, l'endemà els catalans van tornar a treballar després de la desfeta del 1714, quan vam perdre la nostra sobirania, tant després de la guerra del 36 al 39, que ens vam tornar a aixecar com a poble, i ara ens tornarem a aixecar com a poble si tenim un objectiu ambiciós que ens doni il·lusió i que ens engresqui. Vostè ha parlat del cas d'Escòcia, però realment creu que és possible a Catalunya plantejar un referèndum autoritzat per l'Estat? Bé, és que l'autorització de l'Estat a Escòcia, i en aquest cas l'Estat del Regne Unit, ha vingut després de la mostra de fermesa indubtable del senyor Alex Salmond. És a dir, quan el senyor Alex Salmond ha dit, escolti, jo ocupo un referèndum d'independència, tant si li agrada al Regne Unit com si no li agrada. En aquesta tesitura, el Regne Unit què ha dit? Mira, saps què? M'agrada. Perquè, clar, dir que no t'agrada, que la gent opini, que la gent voti, que la gent faci un procés democràtic, això no és homologable en aquesta Europa democràtica, en aquesta Europa occidental, que precisament reclama la democràcia en d'altres indrets del món. Quan Europa reclama la democràcia a Síria, o a Egipte, o a Tunísia, si no l'exerceix en les seves pròpies fronteres, perd tota la credibilitat. Del que es tracta és d'un govern català que faci el gest democràtic, de coherència, de dir, nosaltres anem a convocar un referèndum d'independència. I si li agrada l'Estat espanyol, bé, millor, perquè del que es tracta és que ho puguem fer amb la màxima harmonia possible. I si no li agrada, també el convocarem, perquè el dret de decidir no el pot aturar ningú. En aquesta tesitura és quan l'Estat espanyol probablement s'avindrà a parlar, i quan la comunitat internacional li dirà a l'Estat espanyol, si és que no s'hi ha bé, escolta'm, posa-t'hi bé, perquè el que no farem és que la Unió Europea perdi credibilitat davant de tot el món per la teva oposició a l'exercici de la democràcia i del dret de decidir. És per això que creiem que en allò de què va primer, si l'ou o la gallina, escolta, el primer que ha d'haver-hi és un gest de fermesa democràtica per part del govern de la Generalitat. Després, la resta ja anirà venint. Doncs molt bé, Oriol Bertran, moltes gràcies per haver vingut aquí al programa. Gràcies a vosaltres, com sempre, moltes gràcies per convidar-nos. Nosaltres ara fem una petita pausa i tornem tot seguit, després de la publicitat.